El jardí dels mandales. Tornem avui amb l'Institut de la Ment, amb aquest tema interessant que vam deixar acabat de fer, però no el vam rematar. Parlàvem de la repercussió de pel·lícules o llibres com 50 ombres de Grey, fins on estaven els límits de la sexualitat sana, de la sexualitat consentida sense límits, i tot això doncs, ha despertat interès als nostres oients, que ja saben que ens poden seguir o enviar un e-mail a qualsevol dels participants a l'Institut de la Ment, o trucar a l'Institut de la Ment, demanar per qualsevol d'ells tres, com ho ha fet una persona que precisament s'ha posat en contacte amb la Carla Cachafeiro. Em dedica, avui tornen a estar tots tres aquí, Carla Cachafeiro, el doctor Joan Escote i la Elsa Rodríguez. Benvinguts. Bona tarda. Gràcies, bona tarda. I la Carla començarà sent la protagonista d'avui perquè ha sigut ella que ha rebut un escrit molt interessant en relació a les 50 ombres de Grey. Sí, de fet em vaig posar jo en contacte amb aquesta persona que és sexòloga i experta amb el tema del BDSM i molt amablement em va fer arribar aquest escrit sobre la pel·lícula, amb la qual estava bastant indignada. El que comenta principalment és una mica el que vam comentar al programa passat, que tenim el rol de nena bona, dolça, que encara no ha entrat mai en contacte amb la sexualitat, i el rol de l'home fort, milionari, més gran d'edat, que li ensenya i li descobreix tot el món sexual en aquesta noia. Aquí ja hi ha una diferència de rols. Ja se'ns està venent la idea de l'amor romàntic, no? I masclista. A més, no només és ell qui ensenya aquest món, sinó que l'ensenya a partir de que ell ha rebut abusos a la infància i és per això que practica això. Per tant, el tòpic que ens està donant la pel·lícula és BDSM igual a patologia mental, que no és cert. I ja per rematar, és el amor lo puede todo. Aquesta noia segueix amb ell per ajudar-lo a canviar, perquè tot anirà bé i podran estar junts i menjaran anissos i perdissos. Recorda als oients el concepte d'amor romàntic, perquè el primer dia que vas venir al programa ens vas tancar tots els tòpics, no? Perquè dèiem, jo busco una persona, tothom diu, busco una persona romàntica, i quan tu ens vas dir el romanticisme el que era en si, doncs vam dir, no vull cap persona romàntica. Gràcies. Explica'ns-ho. Sí, l'amor romàntic fa referència sobretot al mite de la mitja taronja, no? Algú que em completi i sense qui jo no puc viure, no sóc res, no... És aquest amor predestinat i que ho pot amb tot. Aquest és el mite de l'amor romàntic, que passa per sobre de tot. Per tant, no el volem, Hem de ser autosuficients. Exacte. I poder estimar sense estar enganxats a l'altra persona. Primer l'amor a un mateix i després el compartim amb qui vulguem. I també annexar que aquesta idea d'amor romàntic, amb aquesta mitja taronja, és que només passa una sola vegada a la vida. També, això és molt trist. És a dir, només tens una parella per tota la teva vida i no n'hi ha més. Com els pingüins. Sí. Doctor Escote, això mèdicament té una explicació, aquest amor romàntic, o és cert que només et pots enamorar un cop a la vida? Aquí hi ha una intervenció d'endorfines o d'alguna cosa més. Quina és l'explicació més científica de l'enamorament? Jo separaria dos aspectes. El concepte d'amor romàntic, probablement, tal com l'ha descrit la Carla, sí que pot quedar molt definit a nivell sociològic. És a dir, a nivell social molt baix, que pateixes molt amb el treball, que no tens expectatives de futur, que la teva vida que t'espera és molt dolenta, tens 14, 17 anys, en aquesta situació no parlo d'ara, històricament pot anar perfecte, la idea de trobaré un príncep blau que em traurà d'aquí, que tot anirà perfecte, etc. Imaginem-nos pagesos històricament, no? I el Salvador d'aquest món, no? O d'aquesta fàbrica o d'aquesta caixera que no es pot imaginar tota la vida treballant. Per tant, d'alguna manera es va potenciar i es continua potenciant. Una altra cosa molt diferent és, curiosament, l'enamorament fort, impactant. No sé massa les explicacions, però sí que moltes vegades, si algú l'ha experimentat per primera vegada i si l'ha experimentat de jove, veus amb les visites de gent gran com si aquest impacte i amb aquella persona pot ser que li quedi per tota la vida. Amb aquella persona... Que l'afecti, no? Bueno, que l'afecti, no, ho diré d'una altra manera. És a dir, un amor platònic, intensíssim, amb una persona, a la millor amb 16 anys, a l'escola i tal,
i que no és possible. Curiosament m'he trobat moltes vegades que potser s'han retrobat per circumstàncies de la vida als 40 o als 50 i l'enamorament hi era des del començament i ha persistit. Jo no sé quina explicació hi deu haver, probablement funcionen molt les hormones i probablement funciona molt l'oxitocina i l'adherència d'intentar l'espècie humana que quan s'enganxa amb una persona de l'altre sexe tindrà relacions, ara molt en plan biològic, tindrà relacions sexuals i tindrà fills, tot es mantindrà, com passa amb altres animals. Passa que l'espècie humana és molt més complexa, això es dilueix i es disminueix, pot ser que hi hagi altres necessitats, infidelitats o trencaments, però curiosament aquest impacte jo comprovo que moltes vegades continua tota la vida. Jo no sé si opineu vosaltres ara, no en l'experiència personal, posem, sinó de conèixer persones. Que sempre hi ha una persona que la recordes sempre amb aquell carinyo, amb aquell amor, hagi passat el que hagi passat, no? És aquest record que sempre queda. No tenim una explicació. Amor, no? Sí, no? Sí. El primer amor. Doncs Carla, ara que ja tenim clar el que és l'amor romàntic, ja tenim clar aquest impacte que ens pot provocar un primer amor o un gran amor, continua explicant aquest escrit que tens en relació a les 50 sombres de Grey que segur que ens impacta. Sí, bueno, de fet els punts més importants eren aquests, no? La diferència de rols, la mostra d'un amor romàntic i una mostra d'una disciplina o el BDSM d'una manera que no és. O sigui, de fet, això són els punts més rellevants de la pel·lícula. Ara, podem passar llavors a què és el BDSM realment? Doncs vinga, què és realment i la pràctica en què consisteix? O té limitacions o no té limitacions? Té limitacions, sí. O sigui, podem fer un distintiu entre el que és BDSM i el que és violència. El BDSM, així amb les lletres, o sigui, és un conjunt de pràctiques que es divideixen entre bondage, que com bé va dir el doctor al programa passat, era el fet de lligar una persona o limitar els moviments, la dominació i submissió, que és una diferenciació de rols, un dominant i un sotmès, i el sadomasoquisme, que és com el vincle entre el plaer i el dolor. O sigui, aquest dolor plaent. Això és el BDSM. I quan passa a ser violència? Vale. Llavors, dins del BDSM hi ha com uns límits establerts per considerar-ho com una pràctica BDSM, que és que sigui segur, que amb dues persones entrin en aquest, ho facin des del coneixement, no com deia també, això, anem a provar i no en tinc ni idea, però bueno, jo tapo els ulls i aviam què passa. Des de ser sensat, o sigui, des de la capacitat de raonament, no sota els efectes de tòxics, no, des de la meva capacitat de decisió, decideixo que vull explorar aquest àmbit. I consensuat, des de la comunicació, des de l'acord, no des de jo vull, com deia també la Elsa, jo vull fer i tu ho has de fer perquè a mi em ve de gust. No, a mi em ve de gust, a tu també, fins a quin punt, quins límits establim, què és el que sí, què és el que no. Que era aquell contracte signat sí, que es feia a 50 ombres de Grey, no? Sí, però en aquest cas era una de les bandes que establia les condicions i l'altra que les acceptava o no tenia res. Però no. En el cas aquest, si les acceptava, tenia una miqueta cegues, no? A veure què passava, no? En el cas de la vida fora de la pel·lícula, això ha d'estar acceptat i preestabler hasta on arribarem i que ho tinguem controlat, que no se'ns vagi de les mans. Què m'agrada i què no m'agrada i fins a quin punt sí, fins a quin punt no. També és típic tenir una paraula de seguretat, que en el moment que es diu es pare completament i és aquest l'acord i així es fa. Molt bé. Tot el que surti fora d'això es pot considerar violència. La violència, aquest és el tema del que és especialista la Elsa. T'han vingut casos de violència fent referència a les 50 ombres de Grey? I és que a casa estaven fent això, no hem posat el límit? No ha arribat a estar tant, almenys aquí al Principat, No. Almenys de moment no. Aquí no hem tingut aquest problema, per sort, però sí que vam dir la setmana passada que sí que hi havia una certa pràctica entre la gent jove. No sé, doctor Escoter, si això abans no s'etiquetaven tant les coses o es deien d'una altra manera,
es practicava també el sadomasoquisme consentit en la parella i la gent, per altre tipus de mentalitat o perquè eren altres temps, ho considerava ja com que estava malalt, que ja anava a demanar una consulta i dir, és que em sembla que no és normal el que a mi m'agrada fer. Jo la impressió que tinc és que l'origen de les paraules ja vol dir claríssimament que qualsevol pràctica d'aquest tipus, des de l'origen, qui ho va batejar ja li va posar com a patològic. Una mica com vaig dir l'altra vegada, utilitzar la paraula sado per aquest tipus de relació ja t'orienta a malaltia, és a dir, ja t'orienta a que una persona realment s'ho està passant bé fent-li mal a l'altre, quan aquest tipus de relacions sanes no són així. Masoque també t'està dient que a la persona li agrada rebre dolor i s'ho passa bé rebent dolor, quan aquest tipus de relacions sanes no han de ser així. I bondage, en aquest sentit també estaríem parlant del mateix, és a dir, s'ho passa bé un lligant i restringint a l'altre. Perquè siguin sanes és exactament al revés, és a dir, el que assumeix el rol, vist des de fora, de dominant, en realitat té l'obligació de controlar la relació perquè l'altre no passi aquest punt de plaer a patiment, sinó perquè l'altre realment tingui plaer i l'altre d'alguna manera acabi tenint orgasme. Fixeu-vos que d'alguna manera es capgira la situació. Relació dominant, també amb la definició, i més si es passés en la vida del dia a dia, automàticament seria patològic, és a dir, algú que vol, a través de les relacions sexuals, controlar tot el dia o moltes hores del dia el que fa l'altre, evidentment que és patològic. Això podria derivar a un sadomasoquisme, una persona que és controladora, podria arribar a ser... No, és que la definició que ha fet la Carla de BDSM, fixeu-vos que està dient 4 pràctiques diferents que es poden fer per separat o juntes. Una d'elles seria dominació. Estem parlant de relacions sexuals sanes o patològiques. Les sanes és més un joc de fer com si es dominés sense dominar. És a dir, quan ja passem aquest pas del joc, no? Quan ja va a més, no? Si va a més ja és patològic. I sempre estem parlant ara o restringint únic i exclusivament en el joc sexual. Per mi, qualsevol situació d'aquestes que estem dient en el dia a dia de la mateixa parella, si voleu, fora del joc sexual, la probabilitat que sigui patològic és altíssima. És una malaltia mental el sadomasoquisme? Una persona que practica sadomasoquisme té una malaltia mental? Tal com jo ho he definit, no. És a dir, dins el joc, amb aquestes condicions. Fora del joc, sí. Quin és el gran problema? És que aquest tipus de relacions, i fins i tot que siguin les més senzilles, si no hi ha un bon equilibri psicològic per les dues parts, o hi ha un trastorn de personalitat per part d'alguna d'elles, és extraordinàriament fàcil a passar-ho a patològic. I una persona que té aquesta... ja ho té com a patologia, aquestes pràctiques sexuals, en la seva vida normal té alguna característica, algunes manies, alguns vicis peculiars, o pot ser una persona aparentment normal? Difícil, això? Bueno, jo et parlaré des del meu punt de vista, des de la... relacionada a la violació sàdica, ¿vale? Les persones que fan aquest tipus de violació generalment a casa són persones normales. Saps el que et vull dir? Fins i tot aquests que diuen que bona persona és, sí, no? Sí, exactament. I ja fora el tipus de violació utilitzen una violència increïble cap a la víctima, no? Però són casos que, bueno, que s'ha vist, no? Que no, precisament el que fa fora ho fa dins de casa, no? Clar, és que fins i tot ho hem vist en casos a la televisió, pares de família amb criatures petites i que han fet crims d'aquest tipus sexual i això que és degut, com es transforma la ment o què arrossega una persona a patir aquesta malaltia? Hi ha algun detonant? Quina malaltia en concret? La patologia aquesta del sadomasoquista, que és capaç de fins i tot arribar a matar algú amb una pràctica sexual. Jo vull diferenciar perquè si no es barrejaria. És a dir, relacions sadomasoquistes, o tal com es defineixen el que ha dit la Carla fa un moment, dins el joc, amb persones equilibrades, no és cap malaltia. Quan ja passa a ser una malaltia... Quan passa a ser malaltia o delicte. A la millor no és malaltia, és a dir, molta gent que fa delictes, que viola, no té ben bé una malaltia, almenys psiquiàtrica, a la millor trastorns o explicacions psicològiques sí,
Però insisteixo, són dues coses que no tenen absolutament res a veure. El que sí que jo intentava advertir és que aquest tipus de relacions sexuals, amb el joc de privació d'algun sentit, d'algun membre, si no són persones molt equilibrades i que van explorant entre elles, poden ser perilloses. Ara posaré un exemple que no s'ha de fer mai, si no se'n sapigués molt. El que tu vas comentar, em sembla, en el programa passat, posar un plàstic al cap. Hi ha un punt que, curiosament, dispara l'òxid nitrós. L'òxid nitrós, quan arriba a un punt amb la sang, dona una intensitat del plaer brutal. De fet, per això també hi ha gent que compra, etc. Ara, és tan perillós que jo no ho recomanaria a ningú, ni jo m'atreviria a fer-ho mai, perquè estem parlant de la millor de 20 segons. 20 segons més la persona es mor. 20 segons abans, òxid nitrós. I fixeu-vos-hi el que vaig comentar de les endorfines. Aquest òxid nitrós, amb un home o una dona que està excitat sexualment llavors, li dona un plaer d'orgasme brutal. Aquesta mateixa persona que està patint aquella situació és la tortura, que se n'ha parlat d'aguantar mano o tal, de tapar i fer la sensació d'ofec i que crea una crisi d'angoixa. Fixeu-vos-hi, purament a nivell hormonal, la diferència que hi ha, si hi ha una excitació prèvia real, podria donar una intensitat d'orgasme. Si no hi ha l'excitació prèvia, una crisi de pànic brutal i una tortura brutal. Déu-n'hi-do. És a dir, que els que ho practiquen han de ser gairebé professionals. Estem parlant que no me'n recordo el nom, d'intentar la sensació d'ofegament, diguem-ne, per falta d'aire. Jo la diria que és una pràctica extraordinàriament perillosa. I de fet hi ha morts, de tant en tant surten morts, sobretot, no sé per quin motiu, els anglesos és més freqüent. I tot i amb això, no hi diríem que aquesta persona té un trastorn mental, tot i que des de fora veiem que això és arribar a un límit molt intens i molt perillós, no? Estem dient que li dona un orgasme a la millor 100 vegades més potent. Imagineu-vos el que li pot enganxar a aquesta persona si ha tingut aquest experiment, aquesta experimentació. Per tant, al revés, ella demanarà a un altre que en sàpigui que li faci, perquè ell mateix sí que es podria morir. Clar. Carla, tu que hi poses més seny i més alegria. Cal aquest orgasme tan bèstia? Cal? Jo veig una mica com el tirar-se en paracaigudes. És una sensació que hi ha gent que li agrada i hi ha gent que no. Hi ha gent que els hi val la pena arriscar-se, perquè al final hi ha un risc. És que arrisques la vida. I hi ha gent que no els hi val la pena. És que cadascú ho faci a gust. Si hi ha altres sortides? Vull dir, no cal que busquem això. No cal asfíxia. És que depèn de la persona. És el que diem sempre. Cadascú ha de ser lliure per explorar i atrevir-se a veure què és el que li agrada i conèixer-se sempre i quan no pateixi ell mateix ni impliqui patiment a l'altra persona. I per què? Això ho deu saber més el doctor Escoter, perquè això deu ser alguna cosa fisiològica. Per què quan va passant el temps cada vegada hi ha menys relacions sexuals amb la parella? En la majoria dels casos, perquè sents comentar la gent gran, no, sí, amb el meu home, i ves amb un altre, que no, deixa'm estar, allò que dèiem del mal de cap la setmana passada. Això és un tema fisiològic? Jo n'estic absolutament convençut. A mi m'agrada molt la etologia, que és la comparança de la conducta d'animals en persones. A veure, la biologia humana, ara purament a nivell biològic, queda molt clar que hi ha un moment que l'home és fèrtil, que la dona és fèrtil, a partir d'aquest moment, tot ha anat normal, habitual, augmenta i va augmentar molt la libido, hi ha un moment que la dona no és fèrtil o que fins i tot és aconsellable que no es quedi embarassada, que van augmentant els riscos de malformacions, que normalment és abans que l'home, i l'home també a poc, cada vegada és més aconsellable a nivell biològic que no tingui fills. Llavors, si us hi fixeu, la disminució de la libido coincideix amb aquests terminis. Però això fa ràbia, a vegades? Sí o no? Això pot ser motiu de consulta també, no? De dir, per què jo abans de jove i sobretot els homes, i llavors ho intenten fora de la parella, i ara m'imagino les dones també perquè són més desinhibides, no? Però vull dir, que això pot arribar a ser una consulta, m'imagino?
La disminució de la libido, Sí. I la diferència de libido entre la parella. O sigui que al final... I es pot arribar a un consens? Hi ha solucions per aquestes coses fent una consulta amb el psicòleg o amb el psiquiatre? Això seria de psiquiatre o de psicòleg? No, és que depèn totalment del cas. A veure, amb la menopausa una dona quan comença, una de les coses que també és normal és que les hormones que secretarien la lubrificació perquè sigui més fàcil i hi hagi més plaer, bueno, doncs algunes d'aquestes glàndules s'atrofien. Si s'atrofien no hi ha secreció. Aquesta seria, si és el començament, clar, llavors pot donar dolor. Si dona dolor, menys ganes encara de tenir relacions sexuals. Per això hi ha tantes cremes que s'estan venent i s'estan comprant. Doncs aquesta situació concreta al començament pot ser molt més fàcil. La libido mental pot ser-hi perfectament amb homes i dones al llarg de tota la vida també. Doncs, bueno, es pot jugar d'altres maneres, es pot tenir relacions d'altres maneres, depèn de cada cas, cada parella, cada situació. Doncs no sé si voleu afegir alguna cosa més, ens queden 5 minutets. Elsa? Això que tu deies, sí, és important una consulta psicològica, no? També a nivell sexual per fer una, com el que deia el doctor, no? Perder aquesta libido i continuar, no? Treballant en parella perquè el bon rotllo que hi ha continuï, no? Per molt de temps. I el que dèiem, feia molts programes abans, no? Les diferents etapes de les relacions amoroses, no? També tenia en compte que la passió dura el que dura, 1 any, 2, 3, i després què passa a altres situacions, no? I que això s'ha de tenir sempre en compte, no? Que la gent no tingui vergonya ni tingui por, això d'anar al psicòleg o al psiquiatre perquè, escolta, estic perdent la libido, no tinc ganes de sexe, doncs és una pregunta freqüent, no?, relativament, i és una pregunta que té solucions, s'ha de fer en parella, en aquest cas? Depèn, si és una diferència de no ens posem d'acord, jo sempre vull i l'altra persona no vol mai, o si és un tema de, mira, és que jo estic preocupat o preocupada perquè últimament no tinc ganes de mantenir relacions sexuals i m'agradaria canviar-ho. Això seria individual, l'altre seria en parella. En el teu cas, Elsa, tu t'ocupes més de lo que és violència, tu no deus rebre aquest tipus de consulta, o sí, també? Sí, se treballa la part de la sexualitat perquè queda afectada, no? Jo treballo amb gent que ha estat abusada sexualment a la infància i aquesta és una de les seqüeles que queda també, no? I dins de les relacions de parella, quan són forçades a mantenir relacions sexuals, quan són violades, també tenen conseqüències i això és el que també treballem. Per tant, pot existir aquesta manca de libido després d'haver patit un maltractament, no? Sí, sí. És molt més difícil recuperar aquesta libido després d'un maltractament? Això sí que es fa de manera individual i molt propera amb tu mateixa, no? Amb la psicòloga. Clar, i té a veure amb moltes altres situacions, no?, que s'han d'anar treballant en conjunt. Sí. Però sí, és possible recuperar. Aquesta persona que ha patit quan té parella, potser la parella també té que tenir una informació extra de com tractar a la persona? Seria aconsellable? Sí, totalment, perquè han d'estar preparats, no? I no forçar a fer coses. I entendre també algunes reaccions que ja es tenen. I sí que es treballa, no? Amb persones que han patit abús sexual a la infància, es treballa amb la persona, la parella actual, no? De dir, mira, et trobaràs això i el que has de fer en aquesta situació és fer això. És veritat que sí que es treballa amb les parelles. Doctor Escoter, m'agradaria que tanqués el tema, que ens queden uns parell de minutets. Com tanquem aquest tema de les ombres de Grey? Ho deixem obert al gust de cadascú, que practiquin, que no hi posin límits però que siguin conscients? Què els hi donem d'últim consell? Com a resum, l'única explicació que pogués tenir èxit era aquesta, no? Perquè com a novel·la era molt similar a moltes altres, que amb algunes dones els hi va despertar la possibilitat d'algun joc més de tipus això, tancar els ulls, petita situació de les que hem comentat abans. Doncs provem petites coses sense passar límits, sempre en consentiment, sempre amb seny i disfrutar no té preu ni té límits si és amb totes les parts
ja diem 1, 2 o 3 que compartim aquesta relació. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Ja saben tots els oients, qualsevol consulta poden trucar a l'Institut de la Ment, enviar un e-mail a l'Institut de la Ment, que surten doncs, tots els professionals que tenim aquí cada dimecres, o a través del nostre programa també ens poden enviar les consultes o els comentaris que vulguin i els temes que vulguin tractar. I moltíssimes gràcies, Elsa Rodríguez, doctor Joan Escoter i Carla Cachafeiro, per estar amb nosaltres. Fins la propera setmana. Moltes Molt bé, gràcies. gràcies. El jardí dels mandales. Qu'est-ce qui nous fait croire qu'il faut se verrouiller la mâchoire en silence à genoux?